Wii y fins a Wii, la única moció presentada reclamant de la Generalitat és la del Partit Popular. Esa és la primera notícia. Després de molts anys de Partit Socialista i Compromís junt al Partit Popular fent aquest exercici de reclamar a l'administració autonòmica aquelles coses que encara quedien pendents, el Partit Popular li reclamava al Partit Popular quan estaven governant en València, i ara que han canviat les coses, veiem com Partit Socialista i Compromís se desmarquen d'exigir-li als seus companys, ara al govern valencià, allò que és just demanar-li per a Vila-real. En l'únic que figura Vila-real en els pressupostos que ha dissenyat el Partit Socialista en Compromís, l'únic són els dos compromisos adquirits per el Partit Popular en anteriors legislatures. Els pagos de la Biblioteca Central, que se fiquen 150.000 euros per a aquests pagos, i el pago o la continuació dels pagos del Palau de Justícia de Vila-real, que també gràcies a aquesta gestió del Partit Popular va permetir que una infraestructura que estava en el centre del poble generant problemes als veïns i als usuaris se n'anara a una altra zona més interessant per a tots. Per això nosaltres el que demanem és a tots els grups que se sumen a esta petició del Partit Popular, que se sumen a esta demanda d'allò que necessita Vila-real i que de veritat entre tots tinguem altura de mires suficient per a demanar a totes les administracions allò que els nostres veïns no tan sols necessiten, sinó que venen reclamant els últims anys.